Tres quarts d'una, moment per començar el concurs. Menja sa, menja bé. Danone, alimenta somriures. I per venir a concursar és ben senzill. Només cal que truquin al 93 567 55 87, com han fet avui les dues concursants que ja ens acompanyen als matins de TV3, la Inés Romero, de Cabrils, i també la Maria José Lafoz, que ve de Sabadell. Bon dia, bon dia. I benvingudes. Bon dia. Ja sabeu que Menja Sa, Menja Bé és un concurs que pretén fomentar unes bones pautes d'alimentació responent unes preguntes basades en la piràmide nutricional. Podeu guanyar fins a 300 euros i un lot de productes Danone, però heu de ser una mica ràpides a l'hora del que és pitjar el botó després que jo hagi dit la paraula temps, no abans, perquè si no, no s'encendria el llum, d'acord? Esteu preparades? Tot a punt? Sí? Doncs va, som-hi. Comencem amb la primera pregunta, que són 25 euros en joc. I diu, quin dels següents sucres és més dolç? La sacarosa, la fructosa, la lactosa o la glucosa? Temps. Inés. La fructosa. La fructosa. Sí, senyora, és correcte. La fructosa, o sucre de la fruita, és el sucre natural més dolç. Més que la glucosa, per exemple. Doncs són 25 euros que s'emporta la Inés. Anem per la pregunta número 2. Tornen a ser 25 euros. I diu, quants grams de sal al dia hauríem de consumir com a màxim cada dia? 2 grams al dia, 5 grams al dia, 10 grams al dia o 20 grams al dia? Temps. Maria José. 2 grams al dia. 2 grams al dia. No. Inés. 5 grams al dia. 5 grams al dia. Sí, senyora, per tenir una alimentació saludable no hauríem de consumir més de 5 grams de sal al dia. Segons les estimacions de l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària i Nutrició, reduint el consum de sal a un màxim de 5 grams per dia s'evitarien, atenció, uns 30.000 casos de malalties coronàries cada any, que és molt. Doncs torna a ser per tu aquests 25 euros, 50 euros guanyat d'aquestes dues primeres preguntes. Anem a veure què passa amb la tercera pregunta, que pot ser la pregunta que serveixi per empatar. Veiem què passa. Diu, quin dels següents aliments està freqüentment implicat en brots de salmonel·losi? Els bolets, els ous, el salmó o els pastissos? Temps. Maria José. Els ous. Els ous. Sí, senyora, la salmonel·losi és una infecció tòxica alimentària d'origen bacterià que amb freqüència es produeix pel consum de productes que contenen ous contaminats amb bacteris del gènere de la salmonella. Doncs aquí tenim l'empat. Ara arriba la pregunta número 4, servirà per desempatar, que és la que us permet guanyar un lot de productes Danone. I diu, quin dels següents productes aporta més calci en 50 grams? El formatge fresc, el formatge madurat, la llet o el iogurt? Temps. Inés. El iogurt. El iogurt. Maria José. La llet. La llet. No. Inés. El formatge madurat. El formatge madurat, sí, senyora, és el que aporta més calci, però també més greix i també, alerta, més sal. La reducció d'aigua que hi ha durant la maduració explica la concentració de la resta dels components. Doncs t'emportes el lot de productes de Danone, t'agraden els làctics, molt, sí, molt, doncs mira, tindràs una bona oportunitat per prendre'n. I ara arribem al que és la recta final del concurs, pregunta número 5, pregunta número 6. Poden passar moltes coses perquè la 5 val 50 euros i la 6, 150. Per tant, molta atenció. Diu la 5, quina carn té en general menys greix? El xai, la vedella, el conill o el bou? Temps. Inés. El conill. El conill. Sí, senyora, tot i que la quantitat de greix depèn molt de la part anatòmica de l'animal, com a norma general es pot afirmar que la carn de conill és la més magra de totes les que hem citat en aquesta pregunta. Doncs 50 euros més per la Inés. I ara sí, pregunta número 6. Molta concentració. Diu, quin dels següents enzims és necessari per la correcta digestió dels hidrats de carboni? L'amilasa, la peptona, l'amilosa o la pepsina? Temps. Maria José. La pectona, la B. No. Inés. Mm,
La B? La pepsina? La pepsina? No. La A. La amilasa. La amilasa. Sí, senyora, és correcte. La amilasa és un enzim secretat pel pàncreas que és fonamental per la digestió dels hidrats de carboni. Si falla aquesta secreció, els hidrats de carboni passen a l'intestí sense digerir i, en arribar al colon, són fermentats pels microorganismes de la flora intestinal i produeixen, des de gasos a flatulències, inflamació, dolor abdominal. Per tant, sí, era la amilasa. Doncs veiem com ha quedat al final aquest marcador, perquè és el que són les coses, que un comença guanyant el concurs, després a la part final, la darrera pregunta, té l'última paraula moltes vegades. I aquí ho veiem, la Inés Romero, que s'emporta el lot de productes Danone i 100 euros, que està molt bé, i la Maria José Lafoz, que guanya 200 euros, que déu-n'hi-do. Doncs moltíssimes gràcies a totes dues per haver vingut avui al concurs Menja sa, menja bé de Danone. Ja saben vostès, els nostres espectadors, que per venir a participar només cal que ens truquin al 93 567 55 87 i seran benvinguts aquí al Menja sa, menja bé de Danone. Danone, alimenta somriures.